això. Molts catalans estan marxant, s'estan exiliant cap al sud de França. Cap a on? Cap a Grenoble. Sabeu on és això? No, però quina desgràcia amb aquesta guerra. Ostres! Quin fàstic, fuig! Què és això? Una orella. Mare meva. Què haurem de fer nosaltres? El que el destí ens tingui preparat. Sí, aquest li podem posar un petardo. Bueno, no sé jo si al final ho podem fer o no. Ja, però bueno, per on vaig jo? Pel darrere? Per aquí. Bueno. Espera, que passarem això. Teniu alguna cosa per allà? Em sembla que no sé si hi haurà alguna cosa aquí. A on fec jo? Posa't aquí. No teniu una mica de menjar o alguna cosa? Carme, creus que ara que gairebé hem fet fora els nazis de França, podrem tornar a Catalunya i fer fora Franco? Ai, no sé, Tonet. Aquí la resistència està molt ben organitzada, però... Yo no me haría muchas ilusiones. Lo mejor es hacer la revolución allí donde nos encontremos. Yo me voy a ir a México. Que allí hay muchos decentes exiliados en ese país. Y unidos, tenemos alguna posibilidad de continuar con el proyecto libertario de la escuela racionalista. Ai, no sabeu la pena que sento cada cop que penso en totes les coses que va aconseguir el Zeno. Una escola nova, laica, igual pels nens i les nenes. I tot això s'haurà perdut per sempre. El Jesús té raó. Encara que no puguem tornar a Catalunya, si podem transmetre els nostres coneixements, la lluita no serà inútil. Les escoles dels Ateneus Obrers, com el de Manresa, del qual pertany jo, han de ser un model a seguir. Allà la CNT seguia l'ideari de l'escola moderna, que és coneguda arreu del món. I més encara després de l'execució de Ferrer i Guàrdia. L'únic que sabem és que la situació a Catalunya no pot ser pitjor. L'educació ha caigut a les urpes de l'Església Catòlica i de l'atavisme. Mai més sentirem parlar de Ferrer i Guàrdia, de Montessori, de Feinet. Hem d'unir-nos i cridar a tots els docents a l'exili. No ho sé, d'allà encara hi queda bona gent, com l'Artur Martorell, que encara treballa a l'Ajuntament de Barcelona. Sí, jo vaig fer un curs amb ell, a l'Escola Normal Superior de Mestres de Barcelona. Cuenta, cuenta, cuéntale al oído lo que has leído esta mañana. Sí, en Jesús María Bellido, que va recolzar la creació de l'Escola de Mestres de Joan Bardina. Para crear la primera escuela normal catalana concebida como escuela activa y también formó la CENU en nombre de la Universitat Autònoma de Barcelona. Sí, aquest. Ha publicat una crida per als mestres i els funcionaris del Departament de la Generalitat de Catalunya, exiliats. Jo penso que sempre se'n treu profit de les coses bones. El nostre llegat, l'herència per les generacions futures, no pot perdre's en l'oblit. Allà a Manresa n'hi deuen haver que se n'alegren que hagin tancat a l'Ateneu Obrer. Sí, i també n'hi ha dos que no han viscut per veure'l. Com aquell malparit de l'associació de pares d'alumnes catòlics. Ai, dona, no diguis aquestes coses. El metge Lavern, què en saps d'això? No sé, no sé. I voleu dir que ningú aprofitarà... Què han d'aprofitar ni què leches? Tierra quemada! És lo que han dejado los fascistas en las escuelas de la Generalitat. Hi ha hagut una depuració de mestres tremenda. Almenys un de cada 10 està a l'exili i els que s'han quedat els han destinat a fora. Doncs jo continuo dient que aquí a França hi tenim una oportunitat. Diuen que Freinet aviat tornarà a obrir la seva escola a Vens. En fi, bastant hi tenim com sobrevivir. Té raó la Carme, no podem deixar que es perdi aquest llegat. Què se n'haurà fet de les cançons, dels jocs, dels treballs d'investigació, dels meus nens? Hem de tornar a recuperar-ho com sigui. El que hi ha que fer és tirar fora els feixistes de Catalunya i restaurar la república. Sois unos, como dicen esos los catalanes, unos somiatruitas, eso, eso, unos somiatruitas. Algun dia tot tornarà a començar i nosaltres hem d'empènyer perquè això no trigui gaire. Brindo por eso.